La Setmana Santa ja comença a viure's en Benetússer, que ja ha començat a celebrar diversos actes. Ahir va tindre lloc l'inici amb el pregó a càrrec de doña Lola Bañón i avui és el diumenge de Rams. Estem amb Eva Sanz, alcaldessa de Benetússer. Eva, ja comença una de les setmanes més grans així a Benetússer. Sense dubte, tal vegada siga de les setmanes més importants, no? Perquè és la nostra festa per tradició i la que, bueno, pues, ens representa fora de les nostres fronteres com a poble. És una festa declarada d'interès turístic provincial, no? Perquè uniu i ses processons amb les representacions sacres. A més, este any feu el 75 aniversari, no? Què suposa? Què va ser esta setmana? Pues la veritat és que s'està treballant amb molta il·lusió des de la Junta Central de Setmana Santa, en totes les cofradies, la germandat, i el que pretenim, pues, és que siga un any especial, no? Perquè 75 anys és un, bueno, un aniversari important, i damunt enguany, que han sigut també la seu de la diocesana, no? de la província de València, pues per a Benetússer és un orgull i fer-ho combinar tot en el mateix espai. Dolors Tarimbel, la regidora de Setmana Santa, defineix estos dies a Benetússer com emocionants, alegres i inoblidables, al temps que explica què suposa el diumenge de Rams en estos dies de devoció i fervor i quina és l'acollida per part dels veïns. Avui és el començament de dir anem a viure de nom. Després de 75 anys sabem tot el que és, però sempre anem en la sorpresa de veure com s'emocionem. La gent està en el carrer apoyant tot el que és la representació de les cofradies i de la passió. En paraules d'en Gràcia Arias, la regidora de Cultura, eixa unió entre les processons més tradicionals i les representacions d'escenes sacres és el que fa que la Setmana Santa Benetússer siga tan especial. És part de nostre patrimoni, de nostra cultura personal, ¿no? Forma part de nostre ADN. Realment, bueno, esto está declarado como patrimoni immaterial. Entonces, como tal, hay que protegerlo y hacerlo valer como lo que es. Precisamente la parte de las representaciones en la calle son las que las hace diferentes al resto de Semanas Santas de otras poblaciones. La Asociación Cultural de la Passió de Benetússer es la responsable de todas las representaciones que prepara amb cura y dedicación. Es una responsabilidad muy grande. Al final queríamos demostrar los 75 años de historia que tiene tanto la Semana Santa como la agrupación cultural. Y bueno, con muchos nervios, pero calmados, porque al fin y al cabo llevo 2 años de dirección a las espaldas. Entonces ya llevamos un poquito de rueda en el mundito este de la Semana Santa, además de que desde pequeñita estoy participando. Formar parte de la pasión es mi vida. Yo al final, desde que nací, estoy en la agrupación. He intentado pasar por todos los papeles posibles, me quedan aún muchos, pero para mí es mi vida, el teatro y sobre todo la Semana Santa de Benetússer es lo que, con lo que me he criado, con lo que he vivido y hacer el papel de Cristo ya ha sido algo muy grande, pero aún me quedan muchos más papeles por hacer. Una setmana declarada de interés turístic provincial que combina tradició i devoció per la religió i la cultura.